El PEC Indústries Culturals i Creatives de Girona i el seu entorn territorial és un projecte estratègic per impulsar el sector cultural i creatiu com a eix de desenvolupament social i econòmic. Contribueix a la cohesió i professionalització del sector amb la creació de l'Oficina de Foment de les Arts, que facilita assessorament i suport a empreses i professionals. Genera eines digitals per facilitar la coordinació i interrelació de la comunitat creativa i cultural. Promou accions de sensibilització i dinamització per fomentar la innovació i la cooperació del sector. Fomenta el consum cultural en els diferents àmbits artístics, desplegant tot un seguit de programes per crear nous públics, generar interès per les pràctiques culturals i augmentar la difusió de l'oferta. Facilita l'articulació i el treball en xarxa entre equipaments de creació i exhibició i dota a la ciutat de Girona de nous espais especialitzats, rehabilitant l'antic cinema modern i la capella de Santa Llúcia perquè esdevinguin laboratoris i banc d'equipaments al servei dels creadors.